De trigonometria. Hauríem de conèixer el teorema de Pitàgores, que diu que la hipotenusa al quadrat és igual a la suma dels catets al quadrat. S'entén per hipotenusa el costat més llarg, que és l'oposat a l'angle de 90 graus. I aquest teorema només és aplicable en el cas de que el triangle sigui rectangular, o sigui que tingui un angle de 90 graus. També hauríem de conèixer les tres raons trigonomètriques principals dels triangles rectangles. Sinus de B, sent B aquest angle d'aquí, és igual al catet oposat partit per la hipotenusa. I el de B, que és aquest d'aquí, és igual al catet contigu, que és el que està en contacte amb l'angle, partit per la hipotenusa. I finalment, la tangent de B és igual al catet oposat partit pel catet contigu. Això en quant als triangles rectangles. Si el que ens dona l'exercici és un triangle que no és rectangle, podem utilitzar alguns dels teoremes següents i que també hauríem de conèixer. Imaginem que tenim aquest triangle amb el qual no hi ha un angle de 90 graus i podríem aplicar per resoldre'l el teorema del cosinus, que diu que A al quadrat és igual a B al quadrat més C al quadrat menys dues vegades B per C pel cosinus d'A. Cosinus d'A és l'oposat, l'angle oposat al catet A. Això seria l'angle A. Aquest és el costat B, per tant, l'angle B seria aquest d'aquí. Podem fer-ho aplicant la mateixa fórmula als diferents costats, evidentment substituint el corresponent costat. Per exemple, si aquí fos B quadrat, això seria A quadrat, això seria A i això seria B. Un altre teorema que podem aplicar que ens ajudarà a resoldre determinats problemes amb els quals no hi ha un angle de 90 graus en triangles és el teorema del sinus, que diu que A partit per sinus d'A és igual a B partit per sinus de B igual a C partit per sinus de C. En quant a geometria, convindria o seria aconsellable conèixer com se calcula l'àrea d'un cilindre i com se calcula el volum. Un cilindre té la base i la part superior que té forma circular. L'àrea d'un cercle és pi r quadrat, com que en tenim dos seria... Recordar també que el perímetre d'un cercle és 2 pi r i per tant, quan coneixem el perímetre podríem determinar l'àrea del contorn del cilindre, aplicant la fórmula 2πr, que equival a la del perímetre, per l'altura. I en quant al volum d'un cilindre és igual a la base per l'altura.